L'ètnia xaiauita és un poble que viu a la selva amazònica peruana. Amb la seva pròpia llengua, cultura i tradició, els xaiauites han viscut durant segles en aquesta terra que tants han volgut conquerir al llarg de la història. El vestit tradicional de les dones, la pampanilla, la faldilla de cotó que teixeixen i tenyeixen les dones i la cotona, la camisa curta de colors vius, són alguns dels elements que han sobreviscut al pas del temps i la pèrdua de les tradicions. La llengua xaiauita conviu amb el castellà i és un dels elements culturals més característics d'aquest grup indígena. L'entorn dels xaiauites és selva tropical, amb temperatures entre 27 i 35 graus i entre el 80 i 90% d'humitat. La selva la travessen diversos rius, entre ells el Paranapura, en els quals, depenent de la temporada, baixa un cabal tan minso que fa difícil navegar-hi. Els camins sempre són diferents perquè la vegetació creix tan ràpid que molt aviat els fa impracticables. Al voltant dels poblats es troben les xacres, les terres en les quals els xaiauites conreen mandioca, blat de moro i gran diversitat de plàtans i pinyes. Dins la frondosa selva hi viu també una gran varietat de fauna i de flora tan rica i interessant com perillosa. Durant aquestes darreres dècades, aquest hàbitat natural s'ha vist seriosament alterat pels interessos econòmics de les grans multinacionals que exploten indiscriminadament els recursos naturals. Sense tenir en compte les comunitats indígenes, transformen de manera irreversible el seu medi, malmeten la cultura mil·lenària d'harmonia amb l'entorn i les arrosseguen així a la marginació i a la misèria. Fa 15 anys, les comunitats es trobaven en una situació de pràctic abandonament per al seu propi estat, que sempre les ha vist com una molèstia en una zona d'importants recursos naturals. L'assistència sanitària que dispensava l'estat peruà era pràcticament inexistent. No hi havia metges. La gent moria a les comunitats sense cap servei mèdic ni accés a medicines. La malària no es podia diagnosticar per la inexistència de laboratoris amb llum elèctrica, microscopis i personal tècnic. En aquesta situació de fragilitat i pobresa a les comunitats, l'any 1992 es va iniciar un projecte de cooperació entre la Lliga dels Drets dels Pobles i Misioneros de Jesús, un grup de persones que ja portava molts anys treballant amb els indígenes i vivint a la selva. La idea inicial del projecte era oferir formació sanitària a una o dues persones escollides per cada comunitat, els anomenats promotors de salut, per tal que poguessin vetllar per la salut de la seva comunitat, atenent als casos no gaire greus, amb prou criteri per poder prescriure alguns medicaments i ajudant a millorar alguns hàbits sanitaris de les comunitats. També es treballava perquè les comunitats construïssin les seves pròpies farmacioles comunals. El projecte inicial es va anar ampliant. La cooperació i l'intercanvi durant aquests 15 anys han permès avançar i millorar la qualitat de vida de les comunitats xaiauites. Les millores s'han concretat en aspectes educatius, sanitaris i d'organització de les comunitats. L'any 1992, només 24 comunitats tenien farmaciola comunal. Actualment són 58 les comunitats en farmaciola i el nombre de promotors ha passat de 38 a 96 en total. Durant aquests anys, les comunitats han donat suport als seus promotors i han contribuït a la construcció i al manteniment de les farmacioles. S'han elaborat materials didàctics per ajudar a la formació dels promotors. L'any 1993 es va posar en funcionament el primer laboratori amb energia solar,
totalment equipat per la detecció de malalties tropicals a la selva i es va formar personal per treballar-hi. 5 promotors han estat formats en microscòpia en un pla d'emergència contra la malària i actualment treballen a les comunitats finançats per l'Estat. Les comunitats han avançat en la seva organització comunal i estan assumint la salut com a feina de tothom. El Ministeri de Salut peruà s'ha vist obligat, gràcies a la denúncia i a la pressió de la feina feta durant aquests anys, a incrementar els centres de salut de 2 a 25. De cap metge a la zona, avui ja tenen 2 de manera continuada. Els resultats respecte a la millora de la salut a la zona són molt notables. Entre els anys 1994 i 1997, els malalts de tuberculosi que es tractaven eren entre 60 a 135 casos a l'any. Actualment són només uns 3 o 4 a l'any. La UTA, una greu malaltia de la pell, que inicialment tenia una mitjana de detecció de 10 casos al mes, ha passat a només a uns 3 o 4 a l'any. La malària ha disminuït molt, però la humitat i el clima tropical n'impedeixen l'erradicació definitiva. Les dones i els nens, uns dels col·lectius més vulnerables, han estat molt beneficiats per aquests canvis. La mortalitat infantil ha disminuït del 78% al 47%. La mortalitat de les dones ha disminuït molt gràcies a l'educació comunitària sobre higiene i atenció materna, a la prevenció en l'embaràs i a l'atenció en el part. Al mateix temps, ha millorat l'autoestima i la seguretat de moltes dones. Les mateixes dones han pogut formar-se i treballar com a promotores de salut i actualment també estan organitzant-se per treballar com a artesanes per millorar l'economia familiar. Potser un dels capítols més satisfactoris i innovadors de tots aquests anys ha estat el finançament de carreres universitàries com medicina, infermeria o auxiliar sanitari a través de beques per a 13 joves indígenes. Aquests joves professionals, en acabar els estudis, han tornat a les comunitats per atendre a la seva gent. En 15 anys, el projecte ha evolucionat i el que era estrictament un tema sanitari ha passat a ser molt més. Darrere de la figura del promotor de salut, la població indígena ha anat organitzant-se i ha començat a reclamar els seus drets. El govern peruà ha començat a rebre la pressió d'un poble que no vol ser oblidat i que reivindica drets fonamentals com la sanitat i l'educació. Volem que aquest procés iniciat sigui imparable, que les condicions de vida dels xaiauites segueixin millorant i que ells puguin ser els protagonistes per decidir el seu propi futur.